Fa 5 anys, el 2016, vam crear conjuntament amb la Confab el programa Beques Joves Talents, amb un clar objectiu, donar oportunitat d'accés a la universitat a joves amb talent i recursos limitats. Entre tots ells, la Inés, el Cristian i el Sergi, que són els primers que ja tenen el títol. He crecido mucho como persona en estos 4 años. He conocido a mucha gente diferente, gente que pensaba diferente a mí, y entonces eso me ha abierto mucho la mente y creo que es como persona y no solo a nivel de estudio, soy mejor persona ahora que cuando empecé. Pues a mí, académicamente, sobre todo, valorar la importancia que tiene la investigación y personalmente que lo mejor es rodearte de gente que te apoya, que te transmite energía y que te sabe ayudar y ayudarlos tú también a ellos. Yo en mi caso he conocido gente maravillosa, también aprendí muchísimas cosas y a su vez nos autoayudábamos. Recuerdo que tanto con los exàmens i demás quedàvamos siempre i era una ajuda mútua, era molt bonito. Heu fet una cosa molt gran i a més en un moment molt difícil. Aquests 2 últims anys no han estat fàcils i vosaltres no us heu rendit. I avui sou la primera generació de graduats universitaris. Les meves profundes felicitacions. És un projecte que té ànima, té força i sobretot té molta joventut, molta empenta i molt compromís, en aquest cas per Companyia d'Aigües i nosaltres amb tot el que podem també des de la Confederació, i que pensem que s'ha de continuar perquè té un recorregut important i la societat avui ho demanda. I en aquest moment important, vital, sempre les coses només es resolen d'una manera, amb coneixement, amb educació. Per tant, per això és tan important el coneixement, l'estudi, l'esforç i l'educació. Per tant, us felicito i us ho agraeixo. Us ho agraeixo molt, els 3 que heu acabat, perquè Inés, Cristian, Sergi és l'exemple per tots els altres becats que ara continuen.